no m'ho creia. No m'ho creia, vull dir, no és possible. Mon pare estava gent de si faig el timbre, i havia sempre entrat des de la Lucha Libre, i sempre m'anava amb ell a veure la Lucha Libre a la plaça dels Toros. I supos que aquest combat me va agradar sempre més que el futbol i el bàsquet i el balonmano, me va agradar més sempre aquest tipus de deport, de combat, i vaig arribar a tenir un nivell bastant bo, i els altres oponents també anaven a la guarda. Guarda que tot aquest sort és per rares, tot aquest sort és per rares. Vaig escollir ser amb els directes. I a partir d'aquí ja me vaig fer molt, perquè vaig ser dels primers àrbits mundials aquí de l'Espanya. Quan eres competidor, quan estàs inicies un combat que l'àrbit te diu «Aixime», que és a l'ataque, l'estomac està una miqueta revolt, saps? Per arbitratge te passava el mateix. Has de saber, has d'estar competidor, has de saber molt de reglament i després has de saber moure d'un moment d'àmbit. I els avantatges en judo de vegades són molt lleugeres, no és com el futbol, que el balló entra o no entra i el gol o no el gol. En judo hi ha projeccions que no són ni pont, però són la meitat d'un punt, que és l'asari, o només un avantatge tècnic i quinyuco, però tot això queda anotat en el marcador. Quan un que cau, d'una forma o de l'altra, és el moment quan l'àrbit ha de donar si és una valoració baixa, és Coca, Yuko, Lazari o Ipon. Ipon és guitarra definitiva. Han eliminat també Coca, els avantatges petits van eliminades perquè això era molt dolia. Però Lazari i Ipon, o sigui, també hi ha dues, bàsicament també hi ha dues valoracions. Encara que el judo ha estat la meva rutina fora de feina, i el meu deliri, quan arribes un moment que l'any dos tants anys, dius, ara em passa jo de viatjar, perquè he viatjat a tot el món. Però jo, de bon més satisfet que estic de judo, des que vaig començar de jovenat, és que el judo ha acabat sent una assignatura obligatòria dels col·legis, des de petitons. Imposar un deport allà on no hi ha potades, ni cop de puny, ni insults, sinó que al contrari, segur que ets el mestre, per començar la classe, i quan vingueu a la classe torna't segurament mestre, crec que és de part més ideals per tots els escolars.